en temps de confinament. Aquestes setmanes, avui en concret amb en Francesc Torralba, amb el doctor Francesc Torralba. I primer, abans de començar a presentar-lo i a presentar el debat que tindrem avui, us voldria recordar com podeu accedir tant en aquest debat, que això suposo que ja hi sou, però sobretot a la... el xat, perquè després, com sabeu, en aquests diàlegs, un momentet, perquè s'està... en aquests diàlegs, el que fem és que la primera part del diàleg, l'expert, que és professor d'alguna de les tres facultats de Blanquerna, fa una intervenció entre uns 20-25 minuts i després, posteriorment, hi ha una estona de debat, en el que vosaltres hi podeu intervenir a partir del que l'expert o l'experta hagi explicat i vosaltres podeu accedir a través d'un xat, d'un diàleg, un xat que es diu Dialexam, ara us l'ensenyaré, doncs podeu fer aportacions, comentaris sobre el que ha dit en aquest cas avui el doctor Francesc Torralba o bé podeu fer-li preguntes. Llavors, us recordo, com sé que la imatge va una mica més lenta que les meves paraules, espero que estigueu tots mirant a l'escala, teniu aquests diàlegs en temps de confinament. I llavors, veieu que aquest és l'enllaç de l'streaming que tenim actualment, que estem, en el que esteu ara visualitzant-nos i a partir d'aquest veieu que aquí posa un Google Chat, que és aquest, en aquest, si apreteu aquest, aquest enllaç, us anirà directament a aquesta, aquest Google Chat, en el que veieu que en altres dies hem anat fent doncs, preguntes i intervencions. Mentre en Francesc Torralba estigui parlant, vosaltres podeu introduir-vos i preguntar o fer algun comentari. I després, en el moment dels seus diàlegs, de la posada en comú, doncs jo us aniré llegint-li a les intervencions que vosaltres heu fet. Si algú veu que no pot introduir en aquest diàleg, perquè a vegades directament a partir d'aquest enllaç no sabem ben bé per què hi ha algunes persones que poden accedir directament i altres ens han tingut la setmana passada, ens han explicat que tenien algun problema, doncs el que jo us recomano és que a partir d'aquest formulari que teniu aquí, aquí també teniu l'enllaç del formulari, vosaltres entreu al formulari i m'envieu el vostre correu electrònic i jo us introduiré. Això ho faré ara mateix, és a dir, mentre en Francesc Torralba estarà parlant, doncs jo estaré en contacte amb que algú de vosaltres pugui fer posar el seu correu electrònic en aquest formulari. Per tant, en el moment en què donem pas a les vostres preguntes i les vostres intervencions, ja podreu formular-les. Si algú ho ha fet durant aquesta setmana, ja veurà, i segur que ha rebut, un correu electrònic dient, doncs ja estàs d'alta en el diàleg amb xat, el xat. El xat es diu diàlegs amb, ja ho veieu aquí dalt. Molt bé, doncs sense més explicacions, no sé si algú no hi ha, espero que desitjo que ho hagi entès tots, doncs començaré la meva presentació del doctor Torralba. El Francesc Torralba és filòsof i teòleg, és professor i és catedràtic i investigador de la Universitat Ramon Llull. Alterna la seva activitat docent amb la seva divulgació del seu pensament, tant a nivell escrit, té milers de llibres escrits, i, com articles, com també a través de xerrades i implicacions en diferents entitats. El seu pensament s'orienta en l'antropologia filosòfica i l'ètica, bàsicament. I, a més, és especialista en Kierkegaard. I és justament per això que li vam demanar aquests diàlegs amb. Perquè quan Søren Kierkegaard va escriure el concepte de l'angoixa el 1844, no es podria ni imaginar del que vindria ni del que ens passaria. Però sí que és veritat que ella ja ho considerava l'angoixa com un estat d'ànim del seu propi segle, del segle XIX, i això jo crec que s'ha... ho diuen els especialistes, que encara s'ha fet més evident en el segle XX i, per suposat, en el segle XXI.
Llavors, per això vam pensar en francès perquè ens expliqués una mica què és això de l'angoixa, què en pensava Kierkegaard sobre l'angoixa i quines modificacions sobre aquest estat d'ànim que ell assenyalava. Per què aquest estat d'ànim? Què té a veure amb la por? Si són dues coses diferents o si és com l'angoixa és més una intensitat més de la por. De quina manera aquesta por i aquesta angoixa ens poden fins i tot bloquejar, no? O la nostra llibertat ens poden coartar. I ho hem demanat això perquè actualment, en aquesta situació complexa que estem vivint, la major part de nosaltres, o moltes persones, tenim por a la precarietat laboral que pugui esvenir després de la pandèmia, a por de perdre la salut, a por a altres escenaris que com no coneixem, ens semblen com una amenaça. I això, nosaltres des de Blanquerna, a vegades ho hem visualitzat en alguns alumnes, més en concret també en persones adultes, però també en alguns alumnes que actualment, amb el temps que estan vivint, doncs ho viuen amb molta ansietat i amb molta angoixa. Doncs, Francesc, bona tarda. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. D'això esperem que ens parlis tu, a veure si ens treus l'entrellat. Molt bé. Moltíssimes gràcies. En primer lloc, gràcies. Gràcies per convidar-me, gràcies als que amablement esteu seguint i també contribuireu amb les vostres preguntes i comentaris al que miraré d'explicar. Seré breu i són temes enormes que permetrien un desenvolupament immens, però em centraré molt el que la Naeva em demanava. No? D'una banda, miraré de precisar què és això de la por, mirar de fer una petita descripció de què és allò essencial d'aquesta emoció que anomenem por i que és molt humana i molt universal. I després miraré també d'aprofundir, de capbussar-me, encara que sigui poc, en una altra experiència emocional que tots els éssers humans també vivim en un moment o altre de la nostra vida, que és l'angoixa. I ho faré de la mà també de dos grans autors. Són temes aquests molt treballats, afortunadament, i que ens permeten tenir molts referents bibliogràfics per poder comprendre més en què consisteix l'un i en què consisteix l'altre. Començo amb la por, perquè la por és una experiència d'entrada que podem definir com una emoció. Descartes deia que era una de les grans passions de l'ànima. En un petit llibre meravellós que es titula Les passions de l'ànima, doncs, hi dedica moltes pàgines a escriure què és això de la por. És una passió, és una emoció que la podríem qualificar de tòxica o negativa o fins i tot una emoció que per l'ésser humà és destructiva, però que és una emoció que experimentem i que té com a conseqüències el blindatge. És a dir, quan una persona sent por, es para, s'atura, es blinda. En canvi, quan una persona no té por, comença, emprèn, en certa manera, surt cap enfora. Per tant, la por ens deixa garratibats, ens deixa parats, i el que fa és que reproduïm cànons establerts, reproduïm patrons establerts, però no iniciem res nou justament per la por. La por a equivocar-se, la por a fracassar, la por al que diran, la por a frustrar-se, la por a no reeixir en els nostres intents. No? Llavors, com la podríem definir? Jo crec que un dels autors contemporanis, que ja ens va deixar fa uns anys, però que ens va deixar un llibre molt profund sobre la por, és Sigmund Bauman. Bauman va escriure, entre la seva amplíssima obra, aquest sociòleg polonès, ens va deixar un llibre molt ben escrit, que es titula Por líquida. El text original en anglès és Liquid Fear, però també el tenim en llengua castellana, publicat jo crec que fa 4 o 5 anys, Miedo Líquido. Llavors ell descriu molt bé en què consisteix la por que vivim en el nostre segle, que és una por diferent de la por que sentia doncs, l'home primitiu o que sentia l'home medieval o que sentia l'home renaixentista. No? El fet ells ho qualifica d'una por líquida,
Ja sabeu que aquest adjectiu ell el va popularitzar molt. Vol dir una por que es cola per molts intersticis i que cada cop atrapa més esferes de la societat. Tenim por als aeroports, tenim por a les aglomeracions, tenim por a la dependència física, tenim por a perdre la feina, tenim por a perdre la salut, tenim por a que el negoci no pugui reeixir després d'aquesta crisi econòmica. Diguem-ne que la por es diu de moltes maneres. No la tenim circumscrita en un feude. Això seria molt senzill, no? La por sòlida la tindríem sòlidament, estàticament, en un recinte. En canvi, la por liquada és una por que, com un líquid, va passant per diferents intersticis i va connectant-ho tot. I això genera un clima de verdadera histèria col·lectiva, no? Perquè et sents senzillament molt vulnerable. Et sents que no tens aquella por encerclada, enquadrada en un lloc que pots controlar, pots preveure i pots observar a distància. Llavors, el que deia Bauman és que en la mesura que aquesta por es va liquant i es va fent cada cop més global, això porta també a un tipus de societat més caracteritzat per la vigilància, pel control o per l'intent de vigilar més els moviments de les persones, les llibertats i, per descomptat, també la privadesa o intimitat. I aquest debat el tenim de quina manera i el tindrem molt més. Quan un té por, vol dir que el seu dret fonamental, que és el dret a la seguretat, el veu arriscat o el veu vulnerat. I llavors, davant d'això, accepta, fins i tot accepta, que els poders puguin envair altres drets, com el dret a la privacitat o el dret a la llibertat de moviments, per evitar que aquesta por es vagi encara liquant més, no? Poso un exemple, no? La por al contagi, que és una por que avui s'està estenent molt, portarà sistemes de control, a sistemes de vigilància a través d'artefactes tecnològics que fins ara no havia mai utilitzat l'Estat, no? O la por al terrorisme internacional va portar unes mesures als aeroports del món després de l'11 de setembre del 2001 que no s'havien conegut mai, no? Per tant, la por té com a conseqüència l'articulació de societats de la vigilància, del control, de la dominància. Això algú diu un retorn a una societat tipus panòptic. Recordeu la famosa obra de Bentham, Jeremy Bentham, Panòptic, doncs un gran ull, no?, que vigila els ciutadans perquè els mateixos ciutadans tenen por i volen vigilar els veïns i vigilar el que passa al seu entorn. Això hi ha un assagista espanyol que ho ha desenvolupat i bon amic, que és José María Lasalle, en un llibre que va publicar fa poc, que es titula Ciber Leviatán, no?, que fa referència a l'obra de Hobbes i fa referència a la idea d'un estat que, mitjançant la tecnologia, pot vigilar cada un dels moviments, contactes que tenim amb els ciutadans per mirar de mitigar o disminuir aquesta por col·lectiva, no? Per tant, la por és un sentiment lògic, és un sentiment explicable per dos motius. Primer, per la nostra vulnerabilitat. Vol dir, si fóssim déus, si fóssim éssers absoluts, omnipotents, omniscients, no? Si tinguéssim els atributs que la teologia històricament ha atribuït a Déu, no tindríem por. La por es produeix perquè som vulnerables i encara per un altre element, i perquè som conscients d'aquesta vulnerabilitat. Per tant, un podria ser vulnerable i no tenir por si no tingués consciència. És el que li passa al nen quan surt al carrer i passa, doncs, al carrer sense mirar el semàfor, no? És un inconscient, diem, perquè és petit, és vulnerable, però no sap que és vulnerable. En canvi, nosaltres, en la mesura en què esdevenim conscients de la nostra vulnerabilitat, és quan experimentem més por. Per això és lògic que una persona tingui por i que un Déu no tingui por. I per això és lògic que un adult tingui més por, doncs, que un infant de 3 o 4 anyets, no? Perquè és més conscient de la seva fragilitat, del seu cos, de la fragilitat de la seva ment, de la fragilitat del seu negoci, de la fragilitat, senzillament, de l'economia, de les institucions, de l'estat social, de l'estat del benestar. Per tant, jo voldria fer-vos veure que la por es relaciona amb la consciència de la vulnerabilitat. I aquesta consciència, especialment en contextos de
pandèmia ha crescut exponencialment. És a dir, quan un viu una situació que no controla, una situació d'incertesa com la que estem vivint, s'adona realment de quina és la seva naturalesa. Diguem-ne, funciona com un despertador, et desvetlla de cop, no? És com si et donessin un cop de puny i te n'adonessis de la teva condició vulnerable. Llavors, és lògic que quan un se n'adona que és vulnerable i, a més, davant d'un enemic que no coneix, que és un virus que la ciència no ha encara conegut ni té l'antídot, és lògic que aquesta por circuli i, a més, circuli globalment, no? I, per tant, també serà lògic que hi hagi sistemes de més control, de més vigilància durant l'etapa post-confinament, que no sabem quant de temps serà, però que ens veurem fiscalitzats com mai ho havíem estat als nostres moviments, hàbits, a través dels nostres artefactes tecnològics, no? Sobretot a través dels mòbils, no? Per tant, tenim la por. I la por relaciona amb la vulnerabilitat, amb la consciència de la vulnerabilitat i la incertesa, no? La por es diu de moltes maneres i té moltes expressions, però no m'hi vull allargar més perquè vull anar a l'angoixa, però sí que us vull fer veure que els éssers humans compartim amb els animals la por. En canvi, l'angoixa és, per definició, exclusivament humana. Aquesta és una tesi que la va desenvolupar Soren Kierkegaard en el concepte de l'angoixa, del qual ara feia referència l'Anna Eva en la seva presentació. És un assaig molt difícil de l'any 1844 que Kierkegaard publica a través d'un pseudònim que és Vigilius Haufniensis. I en aquell assaig va disseccionar d'una manera filosòfica i a la vegada també teològica en què consisteix això de l'angoixa i això d'estar angoixat. Doncs bé, ell en aquest text, que és un text, insisteixo, enormement difícil, dels textos més difícils que un es pot llegir al llarg de la seva vida, mira de distingir la por de l'angoixa, mostrant d'entrada que la por la compartim amb molts éssers vius, sobretot amb molts mamífers, i en canvi l'angoixa és genuïnament humana, no? Ara veurem per què, però us vull fer veure que la por també la comparteixen molts animals i sobretot mamífers, no? I té a veure amb aquesta consciència elemental d'un perill, no? Ho poso amb un exemple, no? Quan el porc senglar sent l'olor de l'home i està al mig del bosc, té por i comença a córrer perquè associa aquella olor amb una bala, associa aquella olor amb un perill, no? I quan doncs el porc senglar es troba davant d'un llop en els pics d'Europa, té por i marxa corrent, no? Perquè és conscient que està davant d'un rival més poderós que ell, més fort que ell, que el pot senzillament trossejar i el pot matar, no? Pot acabar amb la seva vida, no? Per tant, també hi ha una consciència elemental, no una consciència ètica, no una consciència estètica, no una consciència espiritual, però hi ha una consciència elemental que funciona com un despertador i que això, al final, és bàsic per la supervivència. És a dir, la por podem qualificar de negativa. Ningú vol tenir por. Però és que si no tinguéssim por, ens protegiríem molt menys, no? Per tant, la por també és un mecanisme de defensa. No la volem, no la desitgem, però ens obliga a prendre precaucions, a ser més ponderats, a ser més cautelosos en la nostra vida, no? I això ho estem veient ara i ho veurem en els propers mesos, no? El rentat de mans, les mascaretes, els guants, haurem d'incorporar a la nostra vida personal, familiar, social, laboral, una sèrie de precaucions que ens venen donades perquè aquesta por al contagi, no? Per tant, la por també és un mecanisme de supervivència i és un mecanisme que fa que ens despertem i ens adonem que ens hem de protegir. I aquesta protecció ens permetrà sobreviure. Per tant, si no tinguéssim por, molt pitjor, perquè aniríem caient un darrere els altres inconscientment. Vaig a l'angoixa. No vull esgotar el temps i vull entrar en aquest altre estat d'ànim tan interessant que és l'angoixa. Certament, Kierkegaard, quan escriu el concepte de l'angoixa, tracta un tema que serà molt més present en el segle XX que en el segle XIX. Per tant, podríem dir que s'anticipa el seu temps. De fet, en el seu temps és molt difícil trobar un assaig filosòfic i teològic dedicat a l'angoixa. I és de l'any 1844, de tenir en compte que Kierkegaard només tenia
31 anys. Va néixer l'any 1813 a Copenhague i el 44 publica aquest text. No? I, en canvi, en el segle XX sí que trobem molts textos, molts assaigs, molts filòsofs que fan de l'angoixa l'objecte central de la seva obra. No? Especialment, doncs, Albert Camus, Jean-Paul Sartre, Martin Heidegger i també alguns teòlegs molt rellevants, no? Paul Tillich, teòlegs tan rellevants com Urs von Balthasar, no? Que dediquen monografies, textos filosòfics i teològics a l'angoixa, com també, per descomptat, la psicologia i la psicoanàlisi, especialment Lacan, Jacques Lacan a França. No? Per tant, amb això s'ha dit que Kircher serà, en certa manera, un pioner en aquesta temàtica i que serà citat, recitat i evocat per tots aquests autors del segle XX com una espècie de font d'inspiració. Això no vol dir, naturalment, que entre ells comparteixin la interpretació i l'entenguin de la mateixa manera, sinó que el que hi ha també és una diàspora hermenèutica, no? Hi ha una verdadera multiplicitat d'interpretacions, perquè el text, com deia, és molt críptic, és molt difícil, i com que és tan difícil i tan críptic, lògicament obre un camp d'interpretacions molt ample. No? Llavors, jo només diré algunes idees claus d'aquest text i del que jo, que és un text que he mirat de rellegir força vegades, he anat destriant d'aquest text. No? El primer que vull dir és que l'angoixa per Kierkegaard és un estat dialèctic. Vol dir, d'una banda ens agrada i d'una banda ens desagrada. Dialèctic vol dir que és en ella mateixa una emoció que aporta posicions contràries, no? Positiu i negatiu, bo i dolent, no? Contràriament en la mateixa realitat. Poso un exemple. No? Ell relaciona directament l'angoixa amb haver d'escollir, haver de triar. Tot ésser humà es troba davant de cruïlles. Em caso o no em caso? Tinc un fill o no tinc un fill? Faig aquest estudi o no el faig? Me'n vaig a treballar aquí o allà? Adopto una criatura o no l'adopto? Tots nosaltres, al llarg de la nostra vida, ens trobem en cruïlles. Cruïlles en el sentit d'haver d'escollir. Llavors, l'angoixa, per Kircher, és, primera definició, el prolegomen a la llibertat. Una espècie d'estat d'ànim que vivim prèviament a l'elecció. Quan un es troba davant d'un impàs i ha de triar, faig això o faig allò? Aquesta angoixa encara és més elevada quan la tria és entre dues opcions que són excloents i irreversibles. No? Afortunadament, hi ha moltes eleccions que són incloents i, a més, són reversibles. Poso un exemple. No? Un pot dir estudio dret o estudio econòmiques. Potser hi ha estudiants que ens segueixen. Doncs, escolteu, aquesta és una decisió que és incloent perquè puc estudiar les dues. I, a més, no és irreversible. Puc començar dret, em puc adonar que no és allò que jo imaginava i que m'agradaria fer, no passa res, l'any que ve començo econòmiques. Hauré après unes matèries, però veig que no és el que m'omple. El que ens angoixa són les decisions irreversibles. Irreversibles i, a més, excloents. I d'aquestes, afortunadament, hi ha molt poques a la vida. Poso un exemple, no? L'opció o la decisió de tenir un fill. Aquesta decisió sí que és irreversible. Quan un té un fill, ja el té. No pot no tenir-lo després. Està en el món i algú ha de tenir cura. O, per exemple, la decisió de... una decisió tràgica que pot ser a nivell de salut, d'haver de tallar una extremitat, una cama, perquè hi ha una gangrena, no? Si talles la cama, no hi haurà mai més aquella cama. Després li podran adossar una pròtesi i amb aquella pròtesi podrà viure i fins i tot molt normalment, però mai més tindrà una cama pròpia. Les decisions irreversibles són les que ens angoixen i les que són excloents. Això o allò. Justament això, aquesta expressió, això o allò, és el títol d'una altra obra de Kierkegaard, que és justament publicada un any abans, a l'any 1843. Per tant, l'angoixa, primera idea, és aquell estat d'ànim que tenim davant de les cruïlles de vida en què ens trobem. I això, diu, és dialèctic, perquè d'una banda no la volem tenir, aquesta angoixa, però per altra banda
Aquesta angoixa ens recorda que som lliures, que la nostra vida no és una espècie de fatalitat, una espècie de destí que només hem de complir allò que des dels déus s'ha decidit, sinó que nosaltres en primera persona decidim allò que volem fer amb la nostra vida. I això d'una banda ens fa grans, ens fa extraordinaris, ens fa diferents de tot el que hi ha en el món, però ens genera angoixa. Per això diu que és dialèctica, perquè d'una banda la desitjo, perquè vull triar, vull ser jo qui triï i desenvolupi les opcions fonamentals de la meva vida, però per altra banda això em fa patir, això em neguiteja, això fa que tingui nits d'insomni, això que em fa que em pugui equivocar estrepitosament, no? Per tant, primer, és el prolegomen a la llibertat. L'angoixa és el prolegomen a la llibertat. Ara s'entén per què l'angoixa només és humana. Perquè per Kierkegaard només l'ésser humà té aquest do de poder fer de la seva vida una obra d'art. Per tant, de poder escollir, de poder triar què és el que vol fer amb la vida que li ha estat donada. Primera idea, per tant, l'angoixa relacionada amb el preàmbul de la llibertat. Hi ha una segona idea. L'angoixa té a veure amb l'anticipació de la mort, que això també és molt genuïnament humà. Nosaltres som éssers que, a part de ser vulnerables, som éssers mortals, no? Que és la gran expressió de la vulnerabilitat. Vol dir que sabem que ens morirem. No sabem quan, no sabem a on, no sabem de què, no sabem en quin moment de la nostra vida. Hi ha una gran incertesa respecte a tot allò que acompanya la mort, però, per altra banda, hi ha una certesa que és la més certa de totes, deia Sant Agustí, que és que ens morirem. Llavors, l'angoixa, Kierkegaard la relaciona primer amb la possibilitat de l'acció d'elegir, però també amb l'anticipació de la mort. És a dir, quan un anticipa que deixarà de ser-hi, que deixarà de ser-hi ell i que deixant de ser-hi totes les persones que ara ens envolten, els que tenim fills i els que no en teniu, amics, germans, germanes, col·legues, no? Que tot aquest munt de persones que ens envolta deixarà de ser irremissiblement, quan un pensa això, s'angoixa. I s'angoixa perquè no voldria que això fos així. Per tant, aquesta angoixa té a veure amb l'anticipació. I aquesta capacitat d'anticipar per Kierkegaard és també genuïnament humana, perquè ho podem fer molt abans de que es produeixi. Alguna vegada algun alumne m'ha dit sí, però és que els elefants també, quan saben que ja estan en el seu trànsit final, se'n van a un lloc i allà moren. Sí, d'acord? Hi ha com un despertador ficat en la seva consciència que els diu a tu se t'està acabant el rellotge biològic. Però en l'ésser humà això s'esdevé molt abans. És a dir, només cal tenir una mica de consciència i haver vist una mica què passa al món per adonar-se que la nostra existència és mortal. Llavors, això genera angoixa. Aquesta és l'angoixa número 2. És l'angoixa davant del fet de morir-se. Aquesta angoixa avui la veiem, també. Hi ha persones molt angoixades davant d'això. I no només per la seva mort, sinó la mort d'éssers estimats. La mort de persones grans. La mort de familiars que malauradament no tenen les defenses ni tenen la robustesa de molts joves i de molts nens. I per tant hi ha una angoixa que no només és a títol individual, la meva mort, sinó la mort del tu estimat. I aquestes situacions generen angoixa perquè nosaltres estem anhelosos de viure i de viure plenament, de viure allò que se'n diu en l'Evangeli una vida en abundància, no? Per tant, la presència de la mort, encara que sigui mentalment, ens angoixa, ens inquieta, ens neguiteja. I finalment us dic una tercera idea d'un text, insisteixo, que només esquematitzo gairebé d'una manera, com diria, didàctica, per ús i consum de persones que no han tocat mai l'obra de Kierkegaard, no? Però hi ha una tercera forma d'angoixa que vull subratllar, que és l'angoixa del seguiment de Crist. Aquesta és una angoixa que Kierkegaard relaciona únic i exclusivament amb el creient. Les dues primeres que he expressat són universalment compartides. Els meus amics agnòstics i els meus amics ateus també pateixen angoixa quan han de triar què he de fer.
que he d'escollir, quina és la bona opció, i per això hem de deliberar, i per això ens trobem, i per això convenim, i per això mirem d'ajudar-nos mútuament en la presa de decisions. O també s'angoixen quan pensen en la mort propera i en la mort dels seus fills, i en la mort de les seves parelles. Però aquesta angoixa 3, la que ara estic subratllant, és l'angoixa del seguiment de Crist. Aquesta Kierkegaard la va subratllar molt, i després em va fer un llibre molt interessant, Hans Urs von Balthasar, titulat justament El cristià i l'angoixa, un llibre de l'any 1956. Per tant, fixeu-vos, d'un segle llarg després, aquest teòleg catòlic recull el llibre de Kierkegaard i en fa una lectura en clau catòlica diferent de la que fa Kierkegaard, que era un autor protestant que pertany a la reforma luterana. Llavors, l'angoixa del seguiment què és? Molt interessant. Tot cristià està cridat a seguir Jesús, però Jesús és un model que sempre ens supera. Els seus valors, la seva forma de viure, la seva gratuïtat, el seu amor incondicional, la seva entrega sense límits, la seva extraordinària capacitat de do i de donar-se, sempre ens resulta un model que està més enllà de les nostres capacitats. Una espècie d'arquetip inassolible, de model que mai podem atènyer, que podem agafar. Llavors, per Kierkegaard, ser cristià també és angoixar-se. I és angoixar-se justament quan un constata la diferència enorme que hi ha entre allò que és i aquell ésser humà que està cridat a ser. Dirien-t'ho a la manera de Sant Pau, entre l'home vell que no acabo de deixar de ser i l'home nou que no acaba de néixer en mi. I en aquesta transició hi ha angoixa, perquè un és conscient de les seves limitacions, de les seves capacitats, de les seves, diguem-ne, mancances, però a la vegada veu un horitzó lluminós que no pot assolir mai plenament. Per això, per Kierkegaard, ser cristià és una exigència molt profunda i molt radical, no? Que obliga a un tipus de vida molt de desaferrar-se, no? De despendre's. I aquest despendre's de tot allò que generalment idolatrem ens resulta molt difícil. Clar, aquesta angoixa és per ús i consum de cristians, no? I, per tant, el que no té aquest model de vida, el que no es planteja aquest seguiment radical, no viu aquesta angoixa. En viurà d'altres, però aquesta no. Davant d'això, i concloc, Urs von Balthasar diu, però aquesta angoixa es veu suavitzada per l'amor infinit de Déu. És a dir, per la convicció que Déu m'accepta tal com sóc, amb les meves limitacions, amb les meves carències, amb les meves mancances. I aquest aspecte és el que Kierkegaard no va subratllar. I, en canvi, Urs von Balthasar subratlla, no? I diu, davant d'aquesta angoixa de no arribar a ser aquell cristià que estic cridat a ser, he de tenir sempre la certesa i la convicció de que l'amor infinit de Déu m'acull i m'accepta tal com sóc, aquí i en la vida eterna. I, per tant, això genera serenitat, això genera pau, això genera una experiència d'acolliment, de tranquil·litat espiritual, que és la que dona ser acceptat i ser estimat senzillament tal com sóc. Per tant, són aquestes idees relacionades amb l'angoixa, que he mirat de ser molt esquemàtic per donar peu al diàleg, i respecte a la por, que en un context com el que vivim és fàcil que emergeixin, no? La por de manera més universal. I l'angoixa, almenys en el primer i en el segon sentit, també està molt present avui, no? Hem d'escollir, hem de prendre decisions en circumstàncies de gran incertesa. Això s'ho estan trobant famílies, s'ho estan trobant escoles, s'ho estan trobant editors, els passant a empresaris, emprenedors, ONGs, s'han de prendre decisions en contextos de gran incertesa. Naturalment, neix l'angoixa. O anticipem la mort, anticipem la descomposició de persones que estimem molt, i això també ens angoixa. Kierkegaard posa com a únic antídot a l'angoixa la fe. La fe i, a la vegada, l'esperança. No en el nostre poder, perquè ell subratlla molt la naturalesa finita i vulnerable de l'ésser humà, sinó la fe en Déu, com a antídot a l'angoixa, i fins i tot diu en una altra obra que ara no presentaria, com a antídot a la desesperació.
jo. Per tant, aquests són els dos tipus d'emocions. He intentat mostrar les diferències en el benentès que aquestes diferències mai són en sentit estricte. L'angoixa i la por estan molt mesclades. No? No és com els números enters i els números trencats, sinó que són estats d'ànim que es confonen, es mesclen i a vegades no saps on comença un i on acaba l'altre. Però amb les directrius que he donat, tal vegada pot ser útil. Gràcies, estic obert a preguntes i suggeriments. Moltíssimes gràcies, Francesc. Ai, ara s'ha copiat. Vale, sembla que ara s'estem millor. Sí. Et llegeixo les preguntes que hi han anat apareixent en el xat. Mira, la primera de totes la fa l'Àngel Jesús Navarro Guareño i diu: Doctor Torralba, observo que darrere vostre teniu la imatge del fill pròdig de Rembrandt. Sens dubte, una de les obres que manifesta millor la sensibilitat paternal, el tacte humà del perdó i l'acollida. En la vostra obra, No pasar de largo la experiencia ética, dieu: ¿Y qué sería lo más alejado de la sensibilidad? La insensibilidad. No alterarse lo más mínimo, aunque el otro grite, aunque el otro sangre. Obrar com si no m'afectara. Creieu que aquesta pandèmia serà, especialment per al món occidental desenvolupat i ric, una oportunitat per escoltar el crit i veure la sang de l'altre? Serà per a nosaltres una oportunitat per recuperar o revifar la nostra sensibilitat ètica? Gràcies, Àngel Jesús. Veig que ets molt lúcid i, a més, molt atent als decorats de darrere i, en efecte, aquesta obra és una reproducció del quadre de Rembrandt, El retorn del fill pròdig, que va donar peu a aquell assaig meravellós de Nouwen, no? Que va quedar entusiasmat davant d'aquesta obra i que jo, com podeu veure, també hi he quedat i per això la tinc en el meu estudi aquí a la ciutat de Barcelona. No? Bé, certament, les crisis són una oportunitat. Les crisis són una ocasió, tant les personals com les col·lectives. Quan una persona pateix una crisi a nivell personal, això és una ocasió perquè s'aturi, pensi i reflexioni sobre com viu i com vol viure a partir d'ara. Per tant, les crisis que podem viure les hem de llegir en clau d'oportunitat. Els grecs dirien com un kairos, no? Un moment oportú per reflexionar sobre la nostra vida present i futura. No? Això també ho podem aplicar a nivell col·lectiu. I, per tant, jo m'agradaria molt que fos com tu dius, no? Que la crisi que estem vivint, que és una crisi col·lectiva, és una crisi global, no és una crisi només europea o americana o asiàtica, sinó que és global, encara que desigualment, certament, segons les àrees i regions del món, però és un crit, és un despertador, és un adoneu-vos-en. No? I, per tant, això pot ser ocasió per, un, recuperar valors que estaven molt amagats, molt oblidats, i, de fet, això ho hem vist, la cura, la gratitud, la solidaritat, la humilitat, valor ignorat, extraordinàriament ignorat en la modernitat i en la postmodernitat. I, per altra banda, també pot ser una ocasió per, com tu dius, desenvolupar una altra forma, no? Una altra forma de vida, una altra forma d'economia, una altra forma de societat. Tot això ho anirem veient en futur. També hi havia grans esperances que la crisi del 2008 portés a un món distint. I no ha estat així. Aquesta crisi l'han comparat amb el crac del 29, l'han comparat amb la situació de postguerra de la Segona Guerra Mundial, l'han comparat amb la postguerra de la Guerra Civil Espanyola. Per tant, s'estan fent comparacions molt serioses. No? Si realment és una crisi tan seriosa, jo he de confiar que hàgim d'aprendre o hàgim après alguna lliçó d'aquesta situació. Però això només el temps ho dirà. Ara, la clau és llegir-la com a ocasió. I no només com a final d'un món, sinó com a ocasió perquè en neixi un de nou. I això els cristians hi estem especialment implicats aquí. A que la crisi l'haguem de llegir en clau d'esperança i en clau d'infantar un món nou. Endavant. Molt bé. Sí, sí, perdona, és que vaig tancant el micro perquè no s'acopli. Mira, en Francesc Romeu pregunta: Francesc, m'has fet recordar el gran llibre del pensador francès Jean Delmont, La por a Occident, en la que parla
que la por és la que ha fet avançar l'Occident des de l'edat mitjana de la mà de les religions. Creus que avui un dia també hi ha qui es pot aprofitar d'aquesta por? Les religions, les sectes... Gràcies, Francesc. Segur que sí. Segur que sí, perquè la por per mi va molt relacionada amb l'emergència de neopopulismes i neomessianismes. És a dir, quan hi ha por, quan no sabem a què atendre'ns, quan hi ha una gran experiència d'incertesa col·lectiva, llavors necessitem més que mai veus que aparentment donguin seguretat, que generin allò que Lluís Lluch deia, pràctiques de domini de la contingència. I per tant és molt fàcil que apareguin el que jo en dic oportunistes de la por, no? Aprofitats de la por, no? Que puguin dirigir o canalitzar aquesta emoció que és la por de manera incorrecta i naturalment traient-ne beneficis propis, no? I això passa i passarà, no? Sobretot formes de neomessianisme polític o neomessianisme religiós, formes sectàries, formes que en certa manera es plantegen com a solucions màgiques a problemes extraordinàriament complexos. Jo crec que el neopopulisme és un insult a la intel·ligència, perquè en el fons és intentar presentar solucions simples, simplíssimes, a problemes enormement complexos. I això, una mínima intel·ligència, ja veu que no va bé, que no pot ser això. El que passa que quan aquesta intel·ligència és molt escadussera o molt poca, compra, agafa aquesta solució i aquesta solució es ven a granel per les xarxes, es ven a granel especialment als entorns on hi ha més desesperació i més ignorància. Va, perdona. Ai. Vale. L'Àngel Jesús torna a fer una pregunta i diu: el gran analista de l'ànima humana, Fyodor Dostoyevsky, afirmava que només la bellesa pot derrotar la por i tal vegada també l'angoixa. A la seva primera novel·la, Pobres Gentes, afirmava: sin belleza es imposible vivir, porque entonces el mundo no le quedaría nada que hacer. Quina creieu que pot ser, en aquesta feroig pandèmia, la bellesa que es faci triomfar sobre la por i l'angoixa? Sí, gràcies, Àngel Jesús. Aquesta és una frase que certament ha tingut una extraordinària recepció i que està en els germans Azov, i jo desconeixia que estigués també en aquesta obra menor, però interessant, de Fyodor Dostoyevsky, Pobra gent, no? La bellesa salvarà el món, no? En certa manera, ve a dir, al final el que ens salva de la misèria, la desgràcia, la petitesa, tot això que en diríem la limitació, és l'experiència de la bellesa. A mi aquesta frase m'omple. El problema és aclarir què és bellesa. Perquè, és clar, si un entén només la bellesa en un sentit físic, o en un sentit material, o en un sentit, diguem-ne, de cosa que té una forma que s'adapta als arquetips vigents, llavors jo crec que no entén bé la frase de Dostoyevsky. Perquè Dostoyevsky, primer de tot, a part de ser un extraordinari analista de l'ànima humana, certament, és un autor profundament espiritual. No podem oblidar que és un cristià ortodox, contemporani de Kierkegaard, encara que va viure més temps, crec que entre 1821 i 1881, per tant, 60 anys bons, no? Escolteu, i per ell la bellesa, sobretot, és una experiència espiritual i una experiència interior, no? És a dir, la bellesa salvarà el món, sí, però si entenem que hi ha una bellesa que no copsen els ulls i no copsen les oïdes, no? I per Dostoyevsky, aquesta bellesa intangible, aquesta bellesa interior, és la que pot salvar el món. I aquesta bellesa és el bé, justament. Nosaltres tendim a distingir molt bellesa i bé. El bé el posem en l'apartat de l'ètica i la bellesa en l'apartat de l'estètica, no? Però per Plató, bellesa i bé és el mateix, i també per Wittgenstein, bellesa i bé és el mateix, no? Per tant, dir la bellesa salvarà el món és dir el bé salvarà el món. Vol dir exactament això, que el bé podrà salvar-nos, no? En el fons és una afirmació de confiança. Vol dir, és veritat, en el món hi ha molta lletjor, com hi ha també molta malícia, com hi ha també molta destrucció, com hi ha també molta, en clau teològica diríem, pecaminositat, però hi ha bé, hi ha bellesa,
I en el pensament de Dostoyevski, la bellesa salvarà el món, vol dir la bellesa i el bé tenen l'última paraula. Per tant, que no és una lluita en sentit maniqueu de dues polaritats iguals, sinó que una és més forta que l'altra. Per això hi ha aquesta confiança que la bellesa salvarà el món. Ho dic perquè molt sovint, si tu et quedes només amb la bellesa d'un paisatge, o amb la bellesa d'una dona, o amb la bellesa d'un home, davant del drama que està vivint aquella persona, que se li mort el pare, o que ha de tancar un negoci, això no el salva de res. Saber que hi ha un quadre meravellós de Rembrandt, un quadre meravellós de Dalí, un quadre meravellós de Magritte, o que hi ha una façana meravellosa de la passió que va fer Subirats a la seva família. Això no el salva del seu sofriment. Per tant, hem d'anar a una bellesa interior que a la vegada és un bé en majúscula que entenem que és més potent, més fort que tots els mals que podem viure i que és el que ens pot sostenir. Gràcies, Francesc. Mira, ara hi ha una alumna que es diu Lídia Lampurlanès, si no sé si ho he dit bé, Lídia, perdona, si ho he pronunciat bé el teu cognom. Diu, per tenir por s'ha de ser conscient, no? Una cosa que has dit tu abans. I després, en Francesc Torralba parla de la consciència de la vulnerabilitat. Si s'ajunten les dues aportacions, em pregunto, si no s'és conscient de la por, no es té? Vol dir que si no es té por, no es té consciència? Sí. A veure, gràcies per la pregunta perquè permet clarificar, no? Perquè hi hagi por, hi ha d'haver una mínima consciència. No necessàriament ha de ser una consciència molt elaborada, no? Però has de tenir consciència de que et cremaràs. Penso en un gat. Un gat, l'aigua calenta s'ha escaldat. I quan torna a veure aigua calenta, s'aparta. Hi ha una memòria que avisa. Compte que et vas cremar. I això li permet sobreviure. Si no, una i altra vegada cauria allà. Una i altra vegada es cremaria i finalment desapareixeria. Per tant, hi ha d'haver una mínima consciència que va lligada, si tu vols, a la memòria d'una etapa anterior, d'un episodi interior. Si no hi ha això, no hi ha por. És a dir, et penses que no et passarà res. És el que deia del nen petit. El nen petit surt al carrer i travessa la carretera. Ell no té por perquè no és conscient que hi ha vehicles i que els vehicles el poden aixafar i que pot perdre la vida en aquell mateix moment. No? La seva mare sí que ho sap i el seu pare sí que sap. I per això li diu, juga a la plaça, però no a la carretera. No? O si has de passar la carretera, avisa'm, perquè et donaré la mà i passarem junts. No? Arriba un moment que el nen ja té una consciència prou desenvolupada per tenir por. I llavors ja no cal la mare i el pare que l'acompanyin. Vol dir que el seu nivell de consciència pujat i també el seu nivell de por. Llavors jo diria que sí que és una condició bàsica, no? El que passa és que hi haurà diferents nivells de consciència. És més, les persones que saben molt i que per tant tenen més coneixement del que hi ha, és lògic també que tinguin més por del que passarà. Perquè tenen més coneixement de la macroeconomia, dels fluxos econòmics, del medi ambient. És a dir, quan un sent parlar un ecòleg de la catàstrofe ecològica que ve, té més por perquè veu que hi ha molts més elements en aquella xarxa que tu descontroles. No? Per tant, a més coneixement, generalment anticipem més problemes i això fa que tinguem més por. Però també a la vegada ens fa prendre més prevencions i, per tant, més anticossos i, per tant, més mesures de seguretat. No? Per tant, llegim un positiu. Que augmenta coneixements, val? També augmenta sofriments, però també mecanismes per dominar i per domesticar. Perdó? Perdó. Francesc, perdona. Digues. És que no t'he entès l'última frase, que s'ha quedat com tallat. No sé si és que se m'ha tallat a mi. Queda com a trellat a la teva imatge. No et sento bé ara. No et sento bé. Vale, no sé si sóc jo, que no se'm sent. A mi, ara em sents, Francesc? Ara sí, ara sí, torno a sentir-te. Bé, doncs mira, i l'última pregunta, pràcticament. Bueno, si hi ha algú més que vol, encara podria una última pregunta. Mira, l'Àlex Díaz, que és un alumne de quart de Magisteri, que ja està a punt d'acabar, diu, com podem combatre la por i l'angoixa actualment? Com bé dius, que el bé i la bellesa, com
com bé dius que el bé i la bellesa, i la solidaritat t'ajudarà a superar aquesta salvació, aquesta situació, suposo que vol dir. A veure, dues vies bàsiques, no? Una bàsica, el coneixement, no? El coneixement, la ciència, ens ha d'ajudar a anar aclarint com és aquest virus i, en el millor dels casos, trobar la vacuna per poder neutralitzar-lo. Per tant, d'una banda, la por es neutralitza a mesura que també tenim més coneixements d'aquest rival, d'aquest enemic, tan petit, extraordinàriament petit, però que ha posat el món potes en l'aire, no? Per tant, un, coneixement. Coneixement, més inversió i més confiança en els nostres científics, nostres i d'arreu del món, no? Segon, la capacitat que té la societat d'organitzar-se, de cooperar, d'ajudar-se mútuament, de trobar solucions àgils a problemes complexos. Ho hem vist durant aquest mes i mig. S'han fet coses que no havíem vist mai, no? És a dir, que empreses que fan cotxes facin respiradors, això vol dir una agilitat mental i una capacitat d'adaptar-se a una situació nova extraordinària. Que restaurants facin menjar per infermeres que estan tot el dia atenent a malalts i que no tenen ni temps de fer-lo ni possibilitats de fer-lo i que els facin arribar a través d'un cotxe de correus, això és extraordinari, no? Vol dir la capacitat de desordenar-ho tot per ordenar-ho d'una altra manera, no? Per tant, cooperació, solidaritat, això són formes de bé. Per tant, no diu la bellesa salvarà el món, la bellesa i el bé salvaran el món. I la solidaritat és una expressió del bé. Com també ho és, naturalment, la gratitud. Hem vist rituals de gratitud cada dia a les 8 i seguim veient-los que no havíem vist mai. I espontàniament, sense lideratge, sense coacció, sense contraprestació, no? Gratitud als que ens estan ajudant en la primera línia, no? Per tant, jo crec que davant de les crisis hem de ser capaços de reconèixer el nostre extraordinari potencial. Els que subratllem molt la vulnerabilitat quan fem antropologia, no podem oblidar-nos a la vegada del potencial extraordinari de l'ésser humà i de la comunitat humana. Si només subratllem la vulnerabilitat, ens posem a plorar tots. És que no som res, és que som pols de la pols, un vas de terrissa, fràgils, inconsistents, i és veritat tot això, però a la vegada no hi ha dubte que aquest no res té molt a dins. I si ho comparteix amb els altres, és capaç de resoldre situacions molt complexes. I la història ho demostra. Per tant, la història pretèrita no és la primera crisi, ni l'última que viurà la humanitat. La història ens permet veure aquesta capacitat de reinventar, recrear, emprendre, transformar situacions que semblaven que ja eren al final del món, no? Per tant, confiança, que és justament el que avui manca més, eh? Confiança. Sí, lligat amb això que estàs dient, justament estava pensant jo en aquesta paraula, la confiança, la fortalesa. És a dir, quan abans has plantejat aquesta disjuntiva de l'angoixa, no? Aquesta dialèctica, no? De que, per una banda, és el que ens anim, és el que ens fa que siguem lliures, no? Aquesta, perdó, quan siguem, som lliures, podem triar, també ens provoca angoixa, no? Llavors, quan tu has plantejat que aquesta disjuntiva entre triar entre una cosa i una altra és el que ens angoixa, com podem tenir aquestes virtuts, no? De la confiança, de la fortalesa, de dir d'aquesta disjuntiva, doncs m'arrisco, no? En el fons és com dir m'arrisco, no? D'on pot sortir aquesta virtut, no? D'on podem trobar aquesta confiança per bloquejar-nos? Aquí hi ha un debat immens, que és un debat més antic que la mateixa història de l'ètica, de si les virtuts es poden o no ensenyar. Aquest debat ja està en el Protàgores de Plató, està a l'ètica Nicòmac d'Aristòtil, no? De si les virtuts són connaturals, un les té o no les té, o en canvi es poden ensenyar. Jo li puc ensenyar a algú a ser humil, o a ser puntual, o a ser amable, o a ser generós, o a ser agraït, o no hi ha res a fer. Llavors, els que ens dediquem especialment a l'ensenyament de l'ètica, hem fet d'això l'argument de la nostra vida, partim de l'implícit que alguna cosa podem fer, que alguna cosa podem desvetllar en els estudiants que tenim i a les persones que formem, ja sigui els fills a casa, ja sigui els alumnes a l'aula, no? I, per tant, partim de l'implícit que, d'alguna manera, podem desvetllar aquestes virtuts
en les persones que tenim sota la nostra responsabilitat educativa. No? El fet és que no sempre amb èxit i molt desigualment, però confiem que podem ensenyar algú a començar a ser humil, o a començar a ser amable, o a començar a ser rigorós, o a començar a ser solidari, o just, o temperat, o esperançat. No? Ara no entro en com es fa això, però sí que és veritat que hi ha un element sempre connatural. I això ho veiem en torn immediat. No? Quan hi ha un trencament en la família, veus que les reaccions són molt diferents. Hi ha qui es desespera, hi ha qui s'ensorra, i en canvi qui diu ens en sortirem. Per tant, vol dir que hi ha espontàniament la nostra naturalesa ètica, això que els grecs en deien l'ethos, és diferent en una persona i altra. I això ho veiem en l'entorn immediat familiar, no? Que les reaccions davant d'allò nou, la mort d'un ésser humà, l'acomiadament d'una feina, una malaltia greu, són diferents. Ara, això no vol dir que totes les virtuts estiguin amunt, no? Però sí que estan desigualment repartides. Hi ha persones en la situació que vivim que tenen més confiança que altres i aquestes ens han d'ajudar. Hi ha persones que tenen més esperança que altres i aquestes ens han d'ajudar. I, en canvi, hi ha persones molt més ficades en un pou molt profund que es diu angoixa, que es diu por o que es diu desesperació i que necessiten ser ajudades. Per tant, també és molt desigual el repartiment, diguem-ne, d'aquestes potències de l'ànima que en diem virtuts, no? Per tant, vol dir que aquells que en aquestes circumstàncies es vegin amb més capacitat de ens en sortirem, no? De més confiança, de buscar més aquesta solidaritat, aquestes potencialitats que ens dona aquesta realitat, no? Aquestes noves oportunitats, són els que han d'ajudar o hem d'ajudar els que estan més ficats en un pou, no? Vol dir que també que la solidaritat també va per aquí, no? Naturalment és així i ha de ser així. És a dir, ningú no pot donar el que no té. És a dir, si tu em dius, escolta, volem que toquis el piano, i en aquest estudi que no veieu, aquí a la meva esquerra hi ha un piano. El toca la meva dona, el toca la meva filla, el toca el meu fill, i jo em poso davant i no sé fer res. Res. Per tant, jo no puc donar-te música si no tinc música dins meu. Jo no puc donar-te confiança si desconfio de tot i de tothom. No? Jo no puc donar-te esperança si estic desesperat. No? Jo no puc donar-te fe si sóc incrèdul o sóc escèptic. Per tant, no hi ha dubte que per poder donar, un ha de tenir. I, per tant, ha de primer autoexplorar-se. No? Dius, bueno, jo davant d'això com em situo? No? I després ho ha de donar de manera creïble. És a dir, imagina't que jo et dic, dono esperança, però dius, escolta, però és que l'esperança que em dones fa riure, tu. Fa pena, no? És a dir, el tema és donar quelcom que sigui raonable a la vegada, no? Dóna'm esperança, però que sigui raonable, no? Dóna'm confiança, però no una confiança cega, no? I dona'm, doncs, motius per alegrar-me'n, però dona'm-en, no? Avui mateix, no? El principal responsable de conduir la pandèmia a Espanya, aquest metge que s'ha fet tan famós, Simón, no? Que és un home molt, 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 molt cautelós en les seves presentacions, no? Diu, home, avui hauríem d'estar contents i feliços. Perquè des de, em sembla que és el dia 20 de març, no teníem la davallada de números de persones que moren cada dia. Certament no ha arribat als 400, no? 300 i escaig, no? Vol dir que tenim un primer motiu per l'esperança, no? Que estem dominant això, no? Però a la vegada ha de ser molt ponderat perquè si no es relaxen les persones i dius, va, ja ho tenim superat, això, no? Per tant, ha de ser molt, molt cautelós, no voldria estar a la seva pell, no? Però hi ha motius per l'esperança, donem-los. Perquè motius per la desesperança també n'hi ha. Per tant, hem de donar allò que tenim, però ho hem de donar enraonadament. No diguem-ne d'una manera naïva o frívola, no? Molt bé, Francesc, doncs moltíssimes gràcies per les teves paraules d'ànim i de coratge. I amb tots vosaltres, doncs, us convido a que demà estigueu amb nosaltres en el proper diàleg, que és el diàleg amb la doctora Clara Gomis, que parlarem, doncs, sobre l'acompanyament a la mort, no? Sobre l'acompanyament a la mort i sobre l'acompanyament a les persones que estan patint el dol de les persones que han mort. Moltíssimes gràcies a tots. Digue'm. Sí, que recomano a tots de venir-hi demà, perquè la doctora Clara Gomis porta molts anys directament acompanyant a persones a final de vida
i a part té la seva condició de filòsofa, va fer la tesi sobre Emmanuel Levinas, i aquestes dues facetes no sempre es donen a les persones, la dimensió teòrica i pràctica. Per tant, sap de què parla i parla molt bé, o sigui que no us la perdeu. Moltíssimes gràcies, Francesc. Doncs fins demà. Bona tarda.